Bueno, nosaltres som els Ganàpios de l'Autònoma, som la primera colla universitària de la història, portem 15 anys, aquest any és el 15è aniversari i bueno, per començar convidar-vos a tots a l'actuació del 15è aniversari que serà per mitjan de maig. Farem una exposició a l'ATB, a la sala d'exposicions, que estarà des del 15, em sembla que és el 15 fins al 18, si no recordo malament. I farem una exposició que s'anomena 15 anys en 15 imatges i explica una mica la nostra història en 15 imatges, hi haurà un vídeo també, audiovisual. I després farem una xerrada amb diferents tertulians que estan a favor i en contra de les colles castelleres universitàries, on estarà el nostre fundador, en Jaume Viure, i altres membres. I després, no sé, festa, farem festa aquí, la que ens deixen fer. A mi no ens costa més el marc. Però vam dir que el marc no Enganxeu tots! Feu un rulo! No, ara no. I t'aguantes així. Sí, clar! Clar, és molt... Bueno, el món dels castells universitaris és el món casteller vist des d'una manera diferent. Quan normalment una colla castellera, els més petits, que són la canalla, que tenen 6, 7 anys, 5, són els que pugen dalt de tot. Aquí l'objectiu és que no pugi ningú petit, sinó que totes les persones que comencen a venir a la universitat són les que van a dalt de tot. Per això és una dificultat afegida a l'hora de fer castells i, bueno, un repte. Vale, Ferran, agafem amb la mà dreta, amb la mà esquerra, vale? Veieu aquí baix, segons? Fes com si donessis gas a la moto cap a dintre. No, això és cap a fora, cap a dintre. Perfecte. Vale? Vale, vinga, va, dosos, ens començarem a enfilar. Vinga, porta aquí, Oriolet, ara. Perfecte aquesta posició, Ferran, Vinga, falconer i marx, anant aquí a terra, Que no es desfiguri, fent els comentaris que calgui. Vale, perfecte. És una colla que al ser una colla universitària la gent està més de 5-6 anys en actiu, però després estan els ganapiots, que són la gent que ja no estan a la colla en actiu, però segueixen venint doncs, calçotades, trobades que fem, altres actes. El més complicat és mantenir viva la flameta, perquè clar, el problema és tant que la gent va marxant i aleshores intentar que la gent entri a una colla castellera que normalment veuen com molt tancada, però que en realitat pot entrar qui vulgui i estan tots convidadíssims a entrar, és complicat, és complicat. Marc i falconer sou els que... Vale, millor. Vale. No, bueno, sempre és una alegria això de fer castells. Sobretot les colles universitàries es distingeixen perquè hi ha un bon rotllo general entre tota la colla i no només venim a fer castells, sinó sabent que també després de l'actuació hi ha una festa impressionant. Bueno, això, convidar-vos a tots a participar en aquestes festes, que no només és fer castells, que després dels castells ens ho sabem muntar bé i bueno, que clar, al principi tothom ha d'estar concentrat i fer la feina perquè l'enxanet arribi dalt de tot i pugui aixecar el braç, que en principi això és l'objectiu principal, però a darrere hi ha un seguit de coses que és molt interessant.